Assistic en un grup de dones que han fet entre totes la paella. Jo no sé si tantes dones i tantes mans haurà així bé la paella. De categoria! De categoria. Sí, sí. Fa un gust. A què? A paella? A paella, però a paella de muro. Per quants és esta paella? Fa 13. Per 13? Bueno, 13 és mal número, no m'agrada. Bueno, n'han fet per 2 o 3 més, pa 15, pa 15. Per 15, bueno. Vale, quants quilos d'arròs heu fet, a veure? Quilo i mig. Quilo i mig. Un quilo i mig? Això és poquet, no? És que no són molts. És que és quilo pa 10. Quilo pa... Pa 10. Sí? Han fet pa 15, quilo i mig. I també participeu en el concurs o vosaltres? Clar. Ja l'han guanyat 2 voltes, eh? 2 voltes. 2 voltes. I quin és el vostre secret? El carinyo que li posem. Ah, li posem molt de carinyo i molta alegria, perquè així esteu totes molt... I el xampany Què diu esta dona? Què diu? Pepi, dile com està d'eufòrica. Estem suaes. Estem suaes. Això és de beure aigua tot el matí, no? No, Auia Lima, Auia Lima. Acompanyem en cafenet. En un cafenet. Però un cafenet este de cafetera no. Negret. El negret. Negret, el cafè licor. Bueno, les dones estes estan molt emocionades, jo ho sé, eh? Una altra sí, perquè les tinc molt emocionades. Espero que s'ho passen bé i que guanyen el premi. El premi és el segon. Si voleu provar-la, quan vulgueu, sense Ara la provarem perquè encara cremarà. Vostè ha fet el postre i què ha fet? Ha fet tarta de manzana, la meva amiga orelletes, l'altra amiga un pastel de hojaldre, cabello d'àngel, un altre de moniato. Vostè és que és molt dolceta, no? La reposteria, calla, la reposteria al túnel, La reposteria. però manual. Bueno, que ho passen molt bé. Anem a dir Tota mà, res de màquines. Anem a dir que ho passen molt bé i si guanyen, pues que guanyen, eh? Moltes gràcies. Gràcies.